Endesa està duent a terme aquestes setmanes unes obres de reparació a la presa de l'embassament de Cavallers a la Vall de Boí que han obligat a buidar el pantà. Només hi ha quedat l'aigua de l'antic estany de Caldes que queda per sota de la captació de la presa. Davant el risc que el riu se'n ressenti i les truites de l'estany morissin, des de l'Associació de Pesca Esportiva de la Vall de Boí van demanar que es prenguessin mesures. Vam exigir tres coses que tinguessin en compte. Primera, perquè el riu que hi ha de la presa cap a baix és reserva cinegètica de pesca, és un riu que fa 15 anys sense mort i és un riu on hi ha molta afició a la pesca i és un riu que cuiden molt. I, per tant, no volíem que baixessin llots si es donés el cas que hi fossin. I després que controlessin el que és el petit embassament que queda, que és l'estany de Caldes, abans de construir la presa l'any 60, que aquestes truites vam demanar un pla de rescat per si es donés el cas de com estava l'estany o que no hi hagués aigua. I hem de dir que la veritat que han complert i que s'ha fet, per tant, mesures mediambientals complertes i creiem que podran acabar fent una bona feina. També s'ha instal·lat un mesurador per garantir que l'estat de l'aigua és correcte i les dades es proporcionen de forma periòdica al Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici.